Butoni. Maria i el seu gos Busca viuran una aventura plena de màgia i fantasia. El dimoni xicotet s'ha escapat. El Butònic té que dur a l'escola de mostres. Ja ve la 40 maula, ve per les teulades tirant pedrades. Quanta por, espanta el gat i s'amaga al caragol. Invoquem a la dama encantada. La dama encantada, somiant i dormint, desperta encantada, nadant i venint. El Butoni li dona una clau molt especial a Maria.